Bon vespre, situació meteorològica tranquil·la. Hem començat aquest anticicló, avui ja situat ja ben a prop de les illes, ja han crescut nigulets, fins i tot han arribat a caure quatre gotes damunt mà. I poqueta cosa més, per demà continuarem xerrant d'aquestes altes pressions, per tant, de tranquil·litat. I veiem aquesta tranquil·litat amb les fotografies, imatges que ens mostren aquest dia, fixeu-vos, des de Ciutadella, amb aquest cel blau, aquest cel radiant, també des de Sa Marina de Vall de Mossa, baixant cap a Sa Marina. Tot i comentar amb aquest creixement de niguls de punts preferentment de Mallorca i preferentment del nord, des del Cap Pinal, també des de l'altra banda de la badia d'Alcúdia, es podien veure aquests cúmuls significatius, que ja ho dèiem, arribaven a deixar quatre gotes preferentment a dins la badia d'Alcúdia avui cap vespre. Des de Menorca, des del Toro, podíem veure aquest cel completament estirat, una jornada molt tranquil·la en el cas de l'illa de Menorca. Repassant pel que fa als termòmetres, avui valors màxims que en general s'han mogut entre els 24 i 28 graus. En el cas de les Pitiuses, entre aquests 24 i 27 s'enfilaven a punts de l'interior de l'illa d'Eivissa, també cap en el sector de Formentera. I ha estat sobretot a punts del nord de Mallorca, on s'han enfilat més els termòmetres, 28 a Pollença, 27 en el cas de Cap de Pere, i cap a l'interior entre aquests 24 i 26 graus de màxima, i en el cas de Menorca es posaven d'acord aquests termòmetres amb valors que estaven entorn dels 25 graus. Tot això amb una jornada, com dèiem, marcada per aquest cel en general destapat, amb aquest creixement de niguls cap al migdia poc importants, i de moment fixeu-vos aquesta situació anticiclònica a tota la Mediterrània occidental. Ens acostem cap a les illes per veure, com dèiem, aquesta situació de cel destapat cap a l'illa de Menorca, una imatge d'avui cap vespre, fixeu-vos, aquí sí que no creixien les ennigulades, en canvi eren més significatives, sobretot cap a punts del centre-nord de l'illa de Mallorca, i el que dèiem, sí que arribaven a caure aquestes brusquetes a dins la badia d'Alcúdia, també qualque nigul a punts del nord de l'illa d'Eivissa. Ja ho dèiem, de moment aquesta situació d'absència de precipitacions, i el que volen fer avui és un repàs de les pluges que han caigut aquesta primera meitat de tardor, tardor meteorològica, que comença el 1 de setembre i acaba el 30 de novembre. I fins avui, 15 d'octubre, aquí tenim en el cas de Palma, aquest color més oscur seria la precipitació habitual, la mitjana, i els colors més clars, la pluja que han tingut fins a dia d'avui, 15 d'octubre, i fixeu-vos en el cas de Palma, Portopí, l'estació de Portopí, es situa per damunt del que seria la mitjana habitual, precipitacions, per tant, que ja superen els 100 litres per metre quadrat en aquest indret de Mallorca. La tardor és sinònim de pluges molt irregulars, per tant, això no es pot extrapolar a la resta de l'illa de Mallorca. Anem cap a una altra banda, cap al sud, en el cas d'Eivissa. Una situació també bastant semblant a la de Mallorca, l'aeroport d'Eivissa, fixeu-vos, començava amb el mes de setembre amb absència de precipitacions, va ser a partir de final de setembre quan van arribar ruixats, i sobretot en el cas d'Eivissa, aquesta setmana passada, amb pluges que també superen el que seria la mitjana habitual. Situació diferent en el cas de Menorca, aeroport de Mahó, fixeu-vos en precipitacions en aquest cas que estan per davall de la mitjana, també va ser fins a final de setembre quan van començar a arribar aquests ruixats, i fixeu-vos la meitat, el 50% del que hauria d'haver plogut de moment en el cas de Menorca. Fet aquest repàs, anem a veure el futur amb aquest mapa isobàric, amb aquest anticicló situat damunt Còrsega per demà migdia, línia frontal que deixa precipitacions cap a Galícia, de moment aquí a les illes. Haurem de continuar xerrant d'aquesta tranquil·litat, aquesta barrera anticiclònica farà que aquesta baixa, que aquesta línia frontal no pugui avançar cap a la Mediterrània, per tant, continuarem xerrant de tranquil·litat. Previsió per demà, marcada per aquest cel destapat a Menorca, i a partir de migdia cap vespre, arribada de pinzellades de niguls alts, sobretot de ponent cap a llevant, temperatures màximes que demà podrien pujar de manera molt lleugera, de manera tímida, principalment a la zona centre oest de l'illa de Menorca. També mateixa situació cap a Mallorca, de matí fins i tot en qualque boirina, després xerraríem de cel destapat, arribada de niguls mitjans, sobretot niguls alts que deixarien passar el sol al ressalt, podria créixer qualque nigulet, a diferència d'avui serien niguls molt poc significatius.
Temperatures màximes semblants, sobretot, que apen al llevant de l'illa de Mallorca, aquesta màxima de 25 i Manacor, que han vist s'enfilaran més a punts del relleu, valors de 27-28 graus per demà. Vent que bufarà de xaloc, dirà reforçant en el que és de Mallorca, també Eivissa, Formentera. Jornada de tranquil·litat cap a les Pitiuses, temperatures aquí que seran bastant semblants a les d'avui. Bé, aquesta situació marítima marcada, com dèiem, per aquest vents de llevant, vents de xaloc, arribant a força 3 al dematí, i a partir del capvespre fins i tot xerraríem de qualque cop de força 4 amb maró arreu del territori, això sí, més tranquil·litat cap al quadrant de Balears. I veiem l'abans de previsió. Per dilluns continuarem xerrant d'aquest anticicló, de núvols alts, en general un dia de tranquil·litat, de sol, temperatures semblants a les de demà, fins i tot de manera molt puntual podríem pujar lleugerament a punts, sobretot de Mallorca. Dimarts començarà a arribar un poquet d'aire fred, en general poquet de cosa, augmentarien les ennigulades, de moment pareix que no xerraríem de precipitacions, i a partir de dimecres aquí podria haver qualque ruixat localitzat, pareix, en temperatures que tindrien tendència a començar a davallar a partir de dimarts vespre i sobretot ho notaríem més ja en vista a dimecres. Per aquí va, ho fem amb unes imatges que ens arriben des de Lapònia, la seva capital, Rovaniemi, cap a Finlàndia. Que vagi bé.